Doncs estem aquí a la cua dels Reis Mags d'Orient perquè la gent té ganes de veure els Reis. I anem a preguntar molt ràpidament, teniu ganes de veure els Reis Mags? Moltes! Molt ràpidament, tu mateixa, quin és el teu Rei Mag preferit? Melcior. Melcior, doncs vinga, va, a veure Melcior. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Adeu. Ja veieu quanta gent té ganes de veure els Reis Mags d'Orient aquí a Cornellà. Mireu a qui tinc aquí al darrere, sembla com un astronauta gegant, ben bé no sé què és, però bueno, anem a preguntar-li. Ei, hola, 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 ei, que et faràs mal, que et faràs mal, espera, espera, espera. Una pregunta, tu que ets tan alt, em pots dir on està el Mag Maginet? El pots veure des d'aquí? No sé, eh? Ja està! On és? L'he trobat! A veure, mira, a veure. Si continues la rua, recta, cap al final, cap allà, eh? El veuràs! Mireu, mireu, nois, quanta llum hi ha ara mateix aquí a la nostra ciutat de Cornellà amb els focs artificials. Mare de Déu, quanta llum, quant de color. La gent a la cua meravellada amb la llum que estem veient sobre el cel de Cornellà en aquesta nit tan especial. Però és que, mireu, mireu, veig els nens i nenes de Cornellà que porten un element que no sé què és i anem a preguntar. Hola, hola, veniu per aquí, veniu per aquí. Què és això que porteu? L'element màgic. L'element màgic, mare meva, que lluminós. I per què serveix? Per poder il·luminar i que vinguin els Reis. Ah, que vinguin els Reis Mags d'Orient a portar-vos regals aquesta nit. Doncs vinga, a veure els Reis Mags d'Orient. Per fi, ja som aquí, ja hem arribat a l'entrada de la cavalcada estàtica de Reis de Cornellà. Ja veieu, està aquí l'entrada. I per cert, ja comença a olorar la fragància dels Reis Mags d'Orient. L'heu olorat uns altres cops i és que olora molt i molt bé. Així que vinga, va, anem, va, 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 vinga, som-hi. Ja hem arribat ara a veure les carrosses d'aquesta cavalcada estàtica de Reis de Cornellà i mireu quin goig que fan les carrosses, que boniques, quins colors més vius, també com la llum volteja les carrosses, al igual que l'element màgic de la nostra ciutat, el que porten els nens i nenes de Cornellà perquè els Reis Mags arribin a casa i portin els regals. I estem aquí, ara, a la carrossa de Baltasar, eh? Noies, Baltasar, què tal? Com esteu? Molt bé, molt contentes. Molt contentes, com jo, de veure-us i de veure una carrossa ben xula, eh? Quin goig que fa aquesta carrossa, que no té res a envejar, ni molt menys a la Ventafocs, eh? La veritat és que és increïble, però bueno, jo me'n vaig, que he de parlar amb el Maginet i si no, no em donarà temps. Així que vinga, va, jo me'n vaig, jo me'n vaig. Adéu. Doncs estic davant de la carrossa de Gaspar i és que té un munt de regals, eh? I potser també té el meu. I jo la veritat és que vull el meu regal ja perquè si no aquesta nit no podré dormir. Per tant, vaig a demanar-lo perquè és que tinc molta il·lusió. Hola, hola, què tal? A que em podries donar el meu regal de Reis? T'has d'esperar, demà al dematí. Com que m'ha d'esperar? Vinga, va, dona-me'l. Vinga, va, sisplau, va. Ai, mira, mira que bé, si el té aquí tot, fins i tot. Ai, moltes gràcies, quina il·lusió, tu. I té el meu nom. A veure què és, va, vinga, va. Què és això? Com que carbó? Hello, darkness, my old friend. Ah, bueno, potser sí, potser és perquè ha estat massa impacient.
I ara ens trobem davant de la carrossa de Melcior i us he de confessar una cosa, i és que Melcior és el meu ritme favorit i estic molt nerviós. La veritat és que estic molt nerviós i no sé com preguntar-li per fer una foto, perquè em vull fer un selfie amb ell. Ai, ho vaig a intentar, vale? Melcior, hola, Melcior, puc fer una foto amb tu? Vale? Mira, poso el mòbil, eh? Ai, quins nervis. Ai, però que guai ha quedat la foto. És que té unes barbes, és que quin goig fa veure, el mare meva. Vale, estic mirant de trobar el Magma Ginet. A veure, per aquí no hi és, eh? Vaig a veure, per aquí... No. Ei, que estic veient, que l'estic veient al fons. Anem a veure'l. Anem cap allà, va, que tinc ganes de donar-li la carta, va. Ei, que acabem d'arribar ja on es troba el Magma Ginet. I, bueno, vaig a preguntar. Hola, que em deixeu passar? On vas? Bueno, vaig a donar-li aquesta carta al Magma Ginet, que és un nen que se l'ha deixat al terra i no, segurament no tingui regal. El Magma Ginet ara està ocupat, no pots passar. Però, sisplau, que és un regal per un nen, que si no, no el podrà rebre. Anirem a un lloc més tranquil. D'acord. Moltíssimes gràcies, eh? Moltíssimes gràcies. Vinga, t'acompanyem. Gràcies, de veritat. Ei, que estem aquí amb el Magma Ginet. Magma Ginet, moltes gràcies per rebre'm. És un honor, poder parlar amb vostè. Moltes gràcies a vosaltres per transmitir tot el que va passant en aquest dia de la cavalcada. Seré breu, perquè sé que vostè està molt enfeinat avui, però és que hi ha hagut un problema molt gran. Miri, l'explico. Jo vinc de molt lluny per poder rebre i poder explicar el que és la nit de Reis de Cornellà. Però és que hi ha hagut un problema, i és que de camí m'he trobat la carta d'un nen. I la carta d'un nen que anava per vostè. I clar, jo al nen no li puc deixar sense regal, com comprendrà. No, evidentment que no, clar. Pensa que amb aquesta carta algun nen serà molt feliç demà gràcies a tu. Miri, jo se la dono ara mateix. Aquesta és la que he trobat. Perfecte. Estic molt orgullós de tu. Escolta, i ja sé què ha passat amb el Gaspar. Però és que has de tenir una miqueta més de paciència. La teva tenacitat pot amb tu. Ai, la veritat és que sí, Magma Ginet, però què puc fer? Què puc fer per solucionar tot això? Estic pensat que et donaré una segona oportunitat. Si vas a dormir d'hora aquesta nit, demà al matí tindràs una sorpresa sota l'arbre de Nadal de casa teva. Ai, doncs moltes gràcies, Magma Ginet. La veritat és que prendré pam a pam el seu consell. I avui, ben d'hora, aniré a dormir, tant que sí. I ara crec que vostè té molta feina, veritat? Sí, una miqueta. Ens esperen molts nens i moltes nenes per veure ses majestats els Reis Mags d'Orient. Doncs ara és el moment de donar il·lusió als nens i nenes de la nostra ciutat. Així que, Magma Ginet, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I recorda, la màgia és dins teu. I tingues més paciència, home. Ho faré, Magma Ginet. Però moltíssimes gràcies, per parlar amb mi i per donar-me aquest consell. Gràcies a vosaltres i un petó per tothom que ens estigui veient. Adéu-siau, ens veiem ara. Uau, que guai, quin goig, de veritat, haver passat aquesta tarda nit a la cavalcada estàtica dels Reis Mags d'Orient de 2021 aquí a Cornellà de Llobregat. La veritat és que estic molt content perquè he pogut parlar amb el Sió, amb Gaspar, amb Baltasar i a més que m'ha rebut el Magma Ginet i sobretot, que he pogut també parlar amb ell i a més entregar-li la carta d'aquest nen o nena que la va deixar al terra. O sigui que ha estat molt complet i ja estic contentíssim. I res, ara el que faré serà aprofitar amb el consell que m'ha dit el Maginet, M'aniré ben d'hora a dormir per veure si d'alguna manera doncs m'arriba algun regalet més a casa, que jo no ho sé. Però bueno, en tot cas, ja ens veiem l'any vinent. Molts petons, i que vagi molt bé i que us portin molts regals als Reis, Vinga, va, adeu-siau, que vagi bé!